si l'existència amb evidències empíriques de que hi ha un tant per cent de la població mundial que té i detenta un, no, un tros de la riquesa i que aquest tipus de classe es reprodueix, no? I que l'existència, amb evidències empíriques, que durant aquest procés que hem anomenat neoliberalisme hi ha hagut una creixent desigualtat i gent que era pobra cada vegada més pobra. És a dir, si aquesta evidència empírica, si aquesta situació objectiva de diferents grups socials condueix a la lluita de classes. No? O dit d'una altra manera, fent servir el mateix llenguatge de Eat the Rich, Kill the Poor, per què els pobres no es mengen els rics? No? I aquesta pregunta no té una resposta molt clara, no? És a dir, per què els pobres no es mengen els rics, si l'statement que es presenta aquí, i la pròpia peça de vídeo crec que és on es defineix de manera més clara, és que hi ha aquesta polarització en termes de renda, d'accés a renda i de condicions materials i de reproducció de les teves condicions materials, si existeix això, per què els pobres no es mengen els rics? I per què els pobres no es mengen els rics? Normalment crec que ho resolem d'una manera més o menys fàcil, tot i que el dispositiu que hi ha darrere no és molt fàcil, dient que la gent pobra està alienada, que no és conscient de les seves condicions o que no té la suficient potència, el suficient poder social, la suficient aliança per poder enfrontar-se a aquesta classe benestant o fins i tot que considera que les seves condicions de vida no són tan dolentes. Però clar, dir que les classes més pobres estan alienades no és una resposta, és una conseqüència d'alguna cosa. Per què estan alienades? No? Jo no sé respondre a la pregunta de per què els pobres no es mengen els rics, i no ho dic, podem fer la interpretació, diguéssim, que vulguem d'aquesta pregunta, si se'ls mengen físicament o si se'ls mengen simbòlicament o si entren en una lluita en la qual extreuen part del, no, del plusvalor, del valor que han produït. No sé ben bé, no tinc una resposta clara, però sí que tenia com dues idees per construir millor la pregunta de per què els pobres no es mengen els rics. I jo crec que hi ha dos elements, i tots dos tenen que veure amb la cultura i amb la relació entre capitalisme i cultura, que crec que són importants. Una part de la resposta, des del meu punt de vista, i després dissertem i debatem, que també és una mica la idea, jo crec que una part de la resposta conté un element geogràfic. Potser no era molt intuïtiu, no?, el dir que conté un element geogràfic. A mi una de les disciplines o de les escoles o dels àmbits de pensament i de pensament polític que de les que més he après en els darrers anys, i potser per això he trobat la resposta aquí, és la geografia crítica. És a dir, és entendre que un sistema de producció i de consum i d'organització de la vida social com és el capitalisme no s'entén sense veure que la qüestió espacial del territori, de la geografia, és constituent d'aquest model del capitalisme. Crec que sovint pensem que el capitalisme és una forma d'organització de la producció, la distribució, del consum, basat en la competència desmesurada i en una interacció social que està mediada pel valor de canvi, pels diners. No? I crec que és veritat que hi ha una part de la resposta respecte a què és el capitalisme que està continguda amb aquest tipus d'organització. Però sovint deixem de banda com aquest model s'expressa territorialment. Com produeix una geografia, adaptada als interessos del circuit capitalista. Jo crec que les nostres ciutats, i si pensem no en Houston, en Dublín o en Londres, que crec que es veu molt clarament això, i ara revisaré el primer acte de l'òpera perquè ens entenguem, crec que les nostres ciutats, més enllà de Dublín, Londres i Houston, que si tenen alguna cosa en comú és que són grans ciutats globals, que estan als rànquings de les ciutats
que han tingut més capacitat per atraure seus financeres i per tindre un paper de control dintre de l'ordre mundial, més enllà d'aquestes grans ciutats globals, a les nostres ciutats també veiem com aquesta cosa que diem capitalisme es territorialitza i produeix una geografia adaptada als circuits del capital. I aquí la cultura té un paper molt important. Hi ha un geògraf angloamericà, David Harvey, que va fer una sèrie de reflexions sobre aquesta aliança, de vegades de col·laboració i de vegades de conflicte, entre la producció cultural, les institucions culturals i el capitalisme urbà. Té un text que, curiosament, que és una altra cosa que podríem parlar, va editar el MACBA, el Museu d'Art Contemporani de Barcelona, que es diu The Art of Rent, l'art de la renda, on David Harvey explica que les ciutats globals, en realitat, la seva capacitat de produir atracció, tant de consum com d'inversió financera o de capital mercantil, aquesta capacitat està mediada per la seva potència a l'hora de produir un espai singular, una singularitat. De fet, Harvey fa servir una metàfora del Karl Marx i compara aquestes ciutats globals amb la indústria vitivinícola. És a dir, de la mateixa manera que un vi té una denominació d'origen, un Borgonya té una denominació d'origen, per què? Perquè el seu sabor és singular. I per què és singular? Per al territori, el medi ambient, la cultura, que ha passat d'uns a uns altres familiarment i saben com treballar la terra. Això és el que dona un vi la denominació d'origen. I es genera una cultura a l'entorn d'aquesta singularitat i acaba tenint una marca comercial que diu que aquest vi que es fa un territori que es diu Borgonya no es pot reproduir en qualsevol lloc del món degut a la seva singularitat. I això és el que Harvey, fent servir un concepte de Karl Marx, diu que garanteix la renda monopolista. Si tu tens una cosa, com un vi, que ningú pot reproduir en les condicions culturals, materials, mediambientals que tu tens, això et dona un monopoli. Si ningú més pot produir aquest producte i insertar-lo en un circuit de mercat, tu controles tota la producció i el consum d'aquest producte, en aquest cas un vi. I a les ciutats globals, el desig de les ciutats globals és exactament el mateix. No? Quan parlem de ciutats marca, o quan parlem de màrqueting urbà, o quan parlem de que aquesta ciutat produeix una experiència molt singular, ho podem veure a Houston, ho podem veure a Londres, ho podem veure a Dublín, i suposo, no ho sé, malauradament, també a Barcelona, que aquesta ciutat sigui tan autèntica, sigui tan original i tingui aquestes capacitats medioambientals, territorials, culturals, socials, fa que es produeixi una renda de monopoli. Ningú pot reproduir l'experiència londinense, ningú pot reproduir l'experiència de Houston, ningú pot reproduir... Però aquí hi ha un conflicte, no? Hi ha una contradicció, hi ha un conflicte. El principal conflicte és que si bé el patrimoni, el territori, el medi ambient, la cultura d'una ciutat és una producció social, no? El llenguatge d'una ciutat, el patrimoni d'una ciutat, el patrimoni cooperativista, industrial, burgès, els edificis, aquesta arquitectura que és singular d'aquest lloc, això forma part de la memòria i de, no, del, diguéssim, d'una propietat que és col·lectiva. Si bé, dic, aquesta singularitat, aquesta autenticitat és col·lectiva, la renda monopolista, la capacitat d'extreure benefici, diners, d'aquesta singularitat, només la tenen certs actors econòmics. No? Ho veiem molt clarament a les ciutats del sud europeu i fins i tot podem introduir alguna del nord, tot i que tenen estats de benestar més fortes, en el qual el sector financer,
el sector immobiliari i el sector turístic són els que controlen aquesta renda de monopolista. No? És a dir, ens trobem que s'ordena la geografia d'una ciutat posant en valor el patrimoni, tu circules per una ciutat i per la seva originalitat anant a certs barris i visitant certs d'arquitectura. Hi ha arquitectura que queda omitida, omesa d'aquesta trajectòria. També tens noves arquitectures, museus, centres d'art, etc., que produeixen nous icones a la ciutat, nous signes de distinció, no? Que la projecten dintre del mercat de ciutats globals, tothom ha de tenir la seva arquitectura d'autor, l'arquitecte famós ha de fer el seu, no, pinganillo com la Torre Agbar a Barcelona, és a dir, has de tenir una skyline que et reconegui com a ciutat global, i això, diguéssim, és una cosa que paguem entre tots i totes i que construïm entre tots i totes. Aquesta arquitectura, aquesta geografia de la ciutat fa que la consumim i que qui ve vulgui consumir algunes zones que són originals i autèntiques d'aquesta ciutat, però com dic, qui extreu benefici, qui extreu renda, renda monopolista, a la mesura en què aquest artefacte dit ciutat Barcelona, ciutat Londres, ciutat Houston no es pot reproduir, és per alguns sectors concrets. No? I aquí, més enllà d'aquesta contradicció, que la producció és col·lectiva, la producció d'autenticitat és col·lectiva i l'extracció de renda d'aquest monopoli és d'alguns actors econòmics, també es produeix una altra contradicció per la cultura. També es produeix una altra contradicció per la cultura. És a dir, quanta diferència, quin nivell de producció dissident i diferent està disposada una ciutat global a absorbir. A tots i a totes ens agrada viure en ciutats amb diversitat cultural, que tinguin, diguéssim, una efervescència cultural, fins i tot que tinguin elements, per dir-ho així, contrahegemònics o contrarrevolucionaris o antagonistes, no? És a dir, una ciutat que és homogènia en termes culturals i que no té els seus centres socials autogestionats, a la seva arquitectura patrimonial, els seus col·lectius artístics, fins i tot moviments urbans que donin vitalitat al barri, és un atractiu d'una ciutat. Volem ciutats vives, no volem ciutats homogènies, ni volem ciutats que no sabem on estem, no? És part de la nostra condició com a éssers el poder estar en un lloc integrat on la gent que produeix aquest territori està viva i fins i tot pot col·lisionar amb la forma que té aquesta ciutat. Fins i tot moviments que es puguin considerar anticapitalistes o que vulguin desmercantilitzar la ciutat poden produir un atractiu a la ciutat. Crec que això, per exemple, en el primer acte de l'òpera de democràcia es veu molt clarament. No sé si heu vist el vídeo, l'òpera, però es veu un recorregut d'una limusina amb una cantant d'òpera que provoca, és una provocació, no? Que és aquesta track limousine, no? Que porta aquests dos statements, no? I que va recorrent tota la geografia de la ciutat. Comença per la perifèria, diguéssim, metropolitana, on veiem les grans infraestructures de refineria petrolera, el port de Houston, un dels ports més importants dels Estats Units, el segon en càrrega exportada cap enfora, és a dir, estem parlant d'una tota una vessant geogràfica que ordena la geografia de la ciutat i que va deixant el millor, el més autèntic, a la City. A la City tenim el districte més important d'arts escèniques gairebé del món, no? Amb 16 illes dedicades a les arts escèniques performatives, amb hotels, amb, no? Un centre cultural i turístic superfort, no? Anem reconeixent aquesta geografia i això produeix aquesta originalitat, aquest espai autèntic, que és el que qualsevol, jo no hi he estat, que hagi estat a Houston, veurà que és una experiència irrepetible. Però evidentment veiem quins són els actors que extreuen renda d'aquesta producció. Renda monopolista, denominació d'origen, marca de ciutat i diferents actors que extreuen renda. I al final d'aquest acte, que em sembla una provocació interessant, veiem els Black Panthers que estan ocupant l'espai i produint signes que en alguns casos són de, diguéssim, de posar la violència com una forma d'autodefensa
d'aquells que han estat exclosos de la ciutat, o alguns, diguéssim, alguns signes més poètics, però són signes dissidents, no? És a dir, un grup antiestatalista, anti les polítiques de segregació de l'Estat, que vol defensar la seva integritat i dignitat com a subjectes racialitzats i que produeixen riquesa a la ciutat, prenen l'espai públic, prenen l'espai públic, se'ls veu caminant per l'espai públic i ensenyant aquests signes dissidents, no? I això produeix ciutat, també. Això produeix ciutat. És a dir, que encara, i aquesta és la virtuositat de les ciutats globals, encara que el terra que estiguis pisant no sigui teu, encara que l'actor que extreu renda d'aquest terra sigui un actor financer que està a l'altra part del món, fins i tot no tenint el control de la teva ciutat, tu pots sortir a l'espai públic i produir espai. Produir espai amb símbols i amb aquesta càrrega dissident, no? És a dir, que tenim els Black Panthers, tot i que sigui una teatralització, una ficció, o que, diguéssim, veiem tot el barri quan estan caminant i expressant-se els Black Panthers, veiem que tot el carrer està buit, no? Però això succeeix a les ciutats. Actes de dissidència en contra de la ciutat global que monopolitza la producció social perquè alguns actors extreguin renda. Quina és la paradoxa? Que potser aquesta producció d'espai dissident també produeix autenticitat. No? La dissidència a la ciutat global, la dissidència simbòlica, si és una dissidència d'un altre nivell, hauríem de veure si la ciutat global és capaç d'integrar-ho. Però la dissidència cultural, simbòlica, gestual, performativa, produeix espai físicament. Mai tornarem a veure aquest barri on hi ha hagut aquesta manifestació dissident com el vèiem abans. Mai el tornarem a veure com el vèiem abans. Jo mai tornaré a veure la plaça Catalunya com abans del 15M. Ha codificat la plaça Catalunya amb aquest moviment, no? I és una dissidència sobre el poder de l'Estat, en aquest cas la seva expressió local, però també regional i supraregional, la capacitat de l'Estat de centralitzar i de produir cossos que són mercaderies, aquesta era la reivindicació del 15M, o ho podem veure també en aquest vídeo, no? Producció d'espai mostrant signes dissidents amb la ciutat global, mercantilitzada, i que de la qual es treuen renda monopolista alguns actors. Clar, la pregunta, jo no tinc resposta per això, tampoc, però la gran pregunta és si aquesta producció d'espai dissident és del tot, perquè una mica segurament sí, integrada a la ciutat global. No? És integrada dintre la ciutat global o aquesta dissidència, diu el David Harvey, jo no estic, no ho sé, produeix espais d'esperança. O l'única manera, i això es pregunta, l'única manera de reapropiar-se de la ciutat ha de contenir elements materials. És a dir, no només gestos simbòlics i producció d'espai amb signes dissidents, sinó reapropiació, per exemple, de la titularitat del sol. Si jo estic, fem l'acudit, si els Black Panthers estan gentrificant aquest barri amb la seva producció d'espai dissident, no? L'única manera de que no el gentrifiquin és que el terra sigui dels Black Panthers. Si jo em reapropio de la titularitat del sol, dels drets de propietat, per dir-ho ràpid, és l'única manera de tenir un control sobre la ciutat global. Però clar, això suposa una dosi de violència alta, no? Deia, per acabar amb aquesta qüestió, diguéssim, geogràfica, de que part de la resposta per què els pobres no es mengen els rics és perquè hi ha una ordenació geogràfica de la ciutat en la qual la dissidència pot ser integrada dintre la ciutat global. El David Harvey deia una cosa entre provocadora però interessant, que
hi ha graus de dissidència que són autèntics i originals, entre cometes, però que no produeixen una experiència que pugui ser comodificada. I suposo que va buscar un exemple suficientment clar i provocador parlant del terrorisme al País Basc. Que això surt en aquest text, que és, no, quan veus que el Harvey diu «Venga, va, voy a hablar de ETA», dius «Hòstia, és Harvey o és Inda?». Però, evidentment, té un element important al dir que la violència directa contra l'Estat armada no pot ser integrada. Potser ens serveix com a metàfora, perquè no, jo no seré, no tinc ni esperit, ni capacitat, ni sóc aquest tipus de persona per agafar les armes, però aquesta idea de només un acte violent, com ho pot ser una ocupació és un acte violent, pot reapropiar-se de la ciutat global, no? Clar, aquí, per tancar aquesta qüestió geogràfica, la idea de rics i pobres no acaba d'operar, no? No acaba d'operar, perquè potser estem parlant de barris on la distribució de la propietat no és de rics, sinó que són petits propietaris, són gent que amb les seves rendes de treball ha pagat un pis, són gent que potser ara d'edat de la seva família que ha estat classe obrera i ha currat i ara és classe mitjana però amb una ascensió social limitada. La barreja de, en termes de rendes que ens podem trobar en aquest tipus d'accions és variada, no? És variada. Jo si hagués de pensar en un procés similar a la meva ciutat que, diguéssim, intenta canviar la geografia d'aquesta renda monopolista, doncs hauria de pensar en pràctiques com, per exemple, Can Batlló. La classe mitjana la podem definir de mil maneres, però jo crec que hi ha una definició que engloba l'esperit i el sentit polític que té la classe mitjana. Hi ha una discussió des de fa molt temps a l'acadèmia i en els moviments polítics per dir si la classe mitjana és objectiva. Hi ha gent que té rendes mitges i que no té més poder adquisitiu que el seu petit treball i els serveis o productes que pot fer, o gent que venia d'una renda mitjana alta amb la crisi ha descendit i té una posició contradictòria, que pot ser propietària però que alhora vol els drets i que està dominant per un costat, explota, economia rendista, extreure benefici d'un bé immoble i alhora és explotada perquè treballa com un quadre mig en un banc o en una institució cultural. Aquesta posició contradictòria pot ser una definició també de la classe mitjana, però deia, jo crec que hi ha una cosa que, més enllà de la posició objectiva o subjectiva de la classe mitjana, hi ha una cosa que la defineix. I la classe mitjana és aquell subjecte social que no vol lluitar. Això és la classe mitjana. La classe mitjana és una forma de govern que opera en els nostres patrons i mòduls de consum, que és un subjecte social que vol tranquil·litat, que creu que ja està, aquesta lluita ja està superada i que vol equilibri i que entén que hi ha mecanismes de mercat perquè tothom pugui ascendir socialment, no? Aquest és el veritable artefacte, des del meu punt de vista, de govern d'això que anomenem neoliberalisme. Produir un subjecte social integrat dintre les desigualtats de les ciutats globals, la classe mitjana. Eric Olin Wright va dedicar tota la seva vida a pensar teòrica, política i científicament què és la classe mitjana. Va dedicar 40 anys i lamentablement l'any passat va morir sense una resposta clara, però amb una reflexió molt forta sobre les classes mitjanes. Però pensava que si els pobres no es mengen els rics i part de la resposta està en un subjecte social produït per l'Estat que li anomenem classe mitjana, potser el millor és explicar la meva situació, no? És a dir, jo he fet el recorregut que havia de fer a la vida.
No? Els meus pares treballaven i han treballat, ara el meu pare està jubilat i la meva mare va morir fa poc. Treballar, rendes de treball per comprar un local i muntar una altra pastisseria, tal, no sé què. Rubén, vés a la universitat pública perquè has de fer, has d'integrar-te dintre d'una qualificació, un capital cultural alt per poder negociar la teva posició de mercat. Jo vaig anar a la universitat, vaig fer un màster, vaig fer el doctorat, soc doctor. Hola, sóc el Rubén, tinc una cooperativa d'investigació social, vinc aquí a explicar les contradiccions del capitalisme i la cultura i sóc mileurista. No? Sóc mileurista i el 50% del meu sou va a pagar un lloguer. El 50% del meu sou va a pagar un lloguer. Però fins i tot amb aquesta condició material, el 50% del meu sou mileurista va a pagar un lloguer, sento que jo... encara he de fer algunes coses per poder ascendir socialment perquè m'ho van prometre. No? Estic al sindicat de llogaters i llogateres, fem recerca política pel sindicat de llogaters i llogateres, pensem que és un procés de sindicació social que té tot el sentit estratègicament avui a les ciutats, però hi ha un element de classe mitjana, d'aspiracions, que jo noto que opera. I potser per l'entorn en què m'he mogut, la gent que he conegut, el tipus de llibres que he llegit, de veure en un moviment social que jo no sabia ni com va arribar allà però que et canvia la ment, hi ha elements de dissidència. Però jo no m'he anat a ocupar una finca i a produir un cap batlló amb més gent sense un teixit social darrere. O sigui que potser la manera d'explicar aquesta forma aspiracional d'emmarcar-te i integrar-te dintre d'un circuit i de que els pobres no es mengin els rics, té que veure amb una reflexió que puc fer jo sobre la meva història de vida, de com m'integra aquesta idea de classe mitjana que no vol lluitar i que està integrada dintre d'un sistema que hi ha desigualtats. Veus clarament que aquesta idea de la ciutat global i d'una producció, una divisió internacional del treball opera i que hi ha actors que clarament són els rics. Jo veig com el Raval, i si vas a l'eix del Besòs i veus tots els municipis de l'entorn, com Blackstone està comprant habitatges de titularitat, finques senceres per revaloritzar-los i treure'ls al mercat, és pur capitalisme metropolità, diners, mercaderia, més diners, no hi ha història, i com hi ha polítiques públiques, estatals i locals, que posen una catifa a aquest tipus de fons financers, però costa, és difícil i hi ha qüestions aspiracionals que fan que la forma d'operar i d'entrar en violència contra Blackstone sigui molt complicada, no? Molt complicada. Bé, al final ha estat com, no? Com molt ceremoniós. Sigui amb l'estètica aquesta dura, l'arquitectura de l'església i aquest to de cura rojo, està tot, no? Sí, al final, bueno, s'integra bé. Però deia, per recuperar la pregunta, ja, si voleu, potser ens podem, no, sentar i jo em tranquil·litzo. Deia, aquesta pregunta de per què els pobres no es mengen els rics, que jo crec que en el primer acte del vídeo de l'òpera es veu aquesta dimensió geogràfica de lo que es parlava, no? Dividir a subjectes socials depenent de la seva renda a la ciutat, però alhora produir espais dissidents que poden ser codificats en aquesta ciutat global. I la segona resposta que té a veure amb el segon acte del vídeo, que veiem una classe mitjana que està consumint, que li estan donant un missatge de consume, consume, comete a tu vecino i continuen consumint, no? En realitat és una mica un resum de la pròpia peça d'òpera dels Democràcia, no? Per què els pobres no es mengen els rics? Perquè la separació física i la forma de la geografia capitalista ho limita i perquè hi ha uns patrons de vida, aspiracionals, de consum, que hem anomenat classe mitjana, que el que fan és intentar que el conflicte no sigui el nostre modus d'operar, sinó que més aviat sigui la tranquil·litat i l'estabilitat, tot i que veiem que hi ha desigualtats creixents. No? És a dir, que la forma de govern no només té a veure amb que hi hagi rics i pobres, sinó que la forma de govern té a veure amb limitar des d'espais físics, geogràfics i des d'espais simbòlics l'aliança interclasse. No? I això produeix, de vegades,
monstres. Jo ho he viscut amb el meu antic barri, el Raval, i potser de forma més lleugera, però també al meu barri d'origen, on a Sant Feliu de Llobregat, no? De vegades, degut a aquesta geografia que ens separa i aquesta identitat aspiracional de classe, on no volem que hi hagi conflictes i volem una vida estable i que les nostres aspiracions es puguin complir, quan veiem algú que posa en perill el poc que tenim, sí que el reconeixem com a enemic. No? I aquí la nova dreta està fent un molt bon treball. És a dir, que aquella gent que està pitjor que tu, aquells nouvinguts o migrants o gent que efectivament treballa amb un tipus de mercat que no és ni intel·lectual, ni cultural, ni cognitiu, sinó que és físic i és força de treball desqualificada i que de sobte la veus al teu barri i que està ocupant i que no sé què, de sobte no veus l'enemic en els rics, sinó que veus l'enemic en el que és més pobre que tu. No? És a dir, que potser la classe mitjana no vol afrontar el conflicte, però quan veu un més dèbil que ell sí que pot afrontar aquest conflicte. I la nova dreta ho està, insisteixo, fent molt bé perquè està produint un moviment de classe. Un moviment de classe. Un moviment de classe on la gent amb, no, segments socials més devastats, segments socials que es poden més o menys autoidentificar amb classe mitjana, segments socials que no s'integren a la ciutat perquè ni tan sols són ciutadania, tots aquests segments, en comptes de ser una unitat de classe perquè en realitat són explotats bé pel consum o bé pel treball, bé perquè no pots pagar l'habitatge, bé perquè no tens treball o és treball precari, el que fa és polaritzar-los. No? I tu de sobte t'integres amb una unitat de classe, amb unes posicions i interessos que no tenen res a veure amb tu, i Blackstone està encantat que tu facis mobbing als migrants i a la gent que està embrutant el barri. No? I de sobte resulta que no és que no vulguis conflicte i vols una vida estable, sinó aquest no voler conflicte i no voler una vida estable t'està integrant amb uns interessos de classe que no són els teus. No? I aquest tipus de moviment reaccionari, que també són moments de producció de classe, en el sentit de produir una unitat d'interessos que pugui beneficiar aquest segment social, la nova dreta ho està fent. I dit més fàcil, i ja acabo i ens assentem, vale? Mentre nosaltres no fem aquest moviment i aquesta unitat interclasse, l'estan fent la gent que té capacitat de modular i d'extreure renda de la ciutat. No? I es genera el que en un context de polarització entre rics i pobres, però no hi ha moviment, es produeix la guerra entre pobres. La guerra entre pobres, que de fet ja el propi neoliberalisme als 70 i 80 Estats Units va néixer d'aquesta manera. Va néixer d'aquesta manera, en produint una, no, els republicans ho tenien molt clar i van agafar líders cristians per produir aquest tipus de símbols, en produir una classe obrera que estava en contra de la gent que estava venint al país i els estava robant. És a dir, que lo de Trump és una cosa que ve de lluny en el cas dels Estats Units, no? I aquí sembla que ho estàvem intentant com lidiar, però que últimament cada vegada sembla que aquesta nova dreta té una capacitat més forta, no?, per produir aquesta aliança, diguéssim, de classes mitges i classes benestants. No? És a dir, que hi ha un element que té a veure amb aquesta potència que té una producció d'imaginaris crítics i simbòlics, que jo crec que evidentment no és el problema, sinó també en quina és l'actitud i la moral i l'ètica i la política que opera darrere d'un artista polític, no? Un artista polític. O sigui, a mi que m'il·lustri les contradiccions que jo visc en primera persona, que estan encarnades amb les meves relacions socials de producció, de consum, no em serveix de res. Es revaloritza una obra, no sé què, per molt crítica que sigui, hi haurà un aristòcrata o un de la màfia russa que t'ho comprarà i dius, ah, vale, aquest mercat, tot i ser excepcional, opera com qualsevol altre. Bueno, doncs com a mínim, jo entenc, com a mínim, ha d'operar una democràcia econòmica, és a dir, que les rendes que tu n'extreguis d'aquest espai, que a més són d'una plusvàlua ascendent, que siguin revertides amb aquests contextos en els quals tu creus que s'hi podrien transformar. És a dir, Santiago Sierra, inverteix el 50% de la teva pasta en un sindicat laboral, per exemple, no? Sí. No l'he vist allò aquesta, però m'imagino, sí.
Sí, sí, la reflexió. El que passa és que, si en el cas de Basurama, si Basurama, per exemple, de fet hi ha molts col·lectius d'arquitectes, són molt significatius aquests col·lectius d'arquitectes, no? Basurama, aquí tenim no? Straden, La Col, no? Hi ha un munt, a Todo por la Praxis a Madrid també, tal. No? Basurama genera relacions socials. Hi ha molts espais on ells, fins i tot, fora del circuit que els seria natural, van a barris, a contextos, tal, no sé què, no a salvar-los, però sí a generar dinàmiques d'interacció i de llaç social. Jo això no ho veig a la Santiago Serra. No? Això em refereixo. Sí, sí. I l'Oriol Nedo em va dir... estàvem fent un grup de treball, de recerca, tal, no sé què, amb un projecte que estàvem fent que es diu Barris i Crisi, i l'Oriol Nedo era una d'aquestes sessions que estava mirant a les cartografies de segregació urbana i diu, hòstia, m'estic fixant que hi ha barris segregats per baix, és a dir, on viuen la gent amb menor renda, i barris que, segons passem del 2004, 2005, 2006, hi ha cada vegada perfils més benestants, i aquests barris que estaven molt segregats per baix i que cada vegada hi ha perfils més benestants, són els barris on jo, quan vaig estar a la Generalitat, vam fer polítiques de la llei de barris, que eren polítiques per intervenir amb arquitectura, infraestructura i serveis de benestar amb els barris més pobres de Catalunya. És a dir, es donava una contradicció, que quan més intervenies en posar benestar en un municipi, això portava la contradicció de que potser estaves expulsant a la gent que estava en aquell municipi perquè la gent amb més poder adquisitiu volia aquests municipis amb serveis que a més no havien perdut com la seva autenticitat, bla, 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 no? I clar, el Nelo va dir, hòsties, pues, hem fet una recerca que posa en evidència que les polítiques redistributives de benestar de vegades generen aquest tipus de contradiccions i em posa en crisi a mi. I va dir que amb una... En fi, amb una vehemència que segurament si estigués aquí diria Rubén, jo no vaig dir exactament això, ho vaig dir, però jo ho recordo així, va dir amb una vehemència molt forta, és l'única manera de produir condicions d'igualtat al territori i polítiques redistributives benestants és nacionalitzar el sòl. No? Nacionalitzar el sòl. Ja la cosa és més ambivalent, vull dir que també es tracta de com controles els efectes que tenen les polítiques de benestar, que és un repte per les institucions i també per nosaltres, vull dir, com controles el voler un espai com la Panera, que potser té aquesta ambivalència d'accés cultural, institució cultural, producció experimental, però alhora genera uns efectes, diguéssim, no només al territori, sinó també socials, de qui creu l'umbral i qui no el creua, o qui participa i no participa, o per què la Kunsthalle continua sent un model interessant dintre l'àmbit cultural. No? Hi ha més històries que no els mercats de sol. Però podem fer alguna cosa des de la institució, més enllà de les polítiques que es poden fer, que també, per contrarrestar els efectes negatius d'aquesta institució? No? Per exemple, això, aquesta pregunta s'ha de fer el Medial Prado de Madrid. No? Medial Prado és un laboratori tecnològic tal no sé què, i clar, no només gentrificava, no? O havia generat un pol cultural al centre de la ciutat, sinó que a més centralitzava els perfils socials que anaven a Media Lab. Molta cultura oberta, molta cultura lliure, però aquí tens a classes mitjanes amb capital cultural alt, bla, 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 bla. Per intentar contrarrestar això, va fer el programa de districtes de Media Lab Prado, intentant descentralitzar la seva activitat. Però clar, això ho negocia amb la seva àrea de la Comunitat de Madrid i els van dir, tu tienes este edificio, concéntrate en este edificio y déjate de inventos, no? Però si més no, la pregunta de... Potser l'única manera de superar aquestes contradiccions no és nacionalitzar el sol, perquè és una utopia, això sí que és una utopia, un horitzó desitjable però una utopia, o si més no, el control col·lectiu del sol, però si no, quins són els mecanismes que tu pots posar en marxa per contrarrestar els efectes negatius de la teva... No? De la teva presència a l'espai o el... Que les utopies no poden ser fetitxes o espais que ens acomodin o que diguis, bueno, com ja imagino l'utopia, com ja la puc pensar, imaginar, ja està tot fet, no?
Però sense aquest tipus d'elements, no, imaginatius, creatius, d'horitzó, jo crec que realment en un moment tan, diguéssim, inestable com el que estem, és realment difícil, no, anar fent i anar tirant, no? Però no sé, jo crec que ja, o sigui, per exemple, el sindicat de llogaters i llogateres, que jo estem, diguéssim, ficats i el coneixem més, aquest tipus de temes el tenen força clar, no? És a dir, tu pots dir, el que més m'interessa és saber la distribució de la propietat del sòl, on està invertint la Sareb, i per favor, gent que esteu dintre de l'àrea d'habitatge de Barcelona, em dona igual quines polítiques fareu perquè no arreglareu el problema de l'habitatge, però dieu-me on està, diguéssim, no, l'axioma i la, no, quin és el tipus de projecte que el meu enemic de capital financer transnacional està intentant fer a la ciutat. Però alhora, tenint aquesta informació, si tu no generes un horitzó desitjable i imaginar, i fent fins i tot tallers i dinàmiques per imaginar quina ciutat volem, això no té, no? No genera un esperit de canvi. No? L'economia rendista és la que s'està menjant la ciutat. És a dir, el principal conflicte que, si més no, tenim a les grans ciutats ara mateix, grans ciutats per densitat poblacional i dimensió geogràfica, és la qüestió de l'habitatge. No? Això no és producció. Això és distribució en el sentit de com els diners es distribueixen a partir de les rendes immobiliàries de petits i grans propietaris. El tema és com tu fas una aliança, que una vegada més està separada geogràficament, entre els conflictes en la producció, els conflictes en la realització i els conflictes en la distribució. És a dir, com les lluites de l'habitatge tenen que veure amb les lluites de les Kellys i amb les lluites de gent que està a les perifèries geogràfiques currant per encara el que queda dintre d'aquesta economia diversificada en la indústria. No? O sigui, com produeix aquesta aliança, que és realment complicada, perquè hi ha identitats i horitzons i aspiracions diferents, però també, com deia abans, hi ha una separació física d'aquests grups socials. Però jo crec que les lluites en el consum, en l'espai de consum, sempre que no tinguin una tendència, que és el perill, a ser individualitzades, tenen una potència política bestial. No? Al final, l'ecologisme també està parlant d'una lluita dintre de la producció, però molt lligada al consum. No? Però, bueno, de vegades l'activisme en el consum és complicat perquè sembla que et responsabilitza individualment del que està succeint. No? Gràcies a vosaltres.